La representació de la Terra. Com podem localitzar un punt en un mapa? Per situar un punt en un mapa s'utilitza la latitud i la longitud. La latitud. La latitud és la distància que hi ha des de qualsevol punt de la Terra fins a l'equador. La latitud pot ser nord o sud. La longitud. La longitud és la distància que hi ha des de qualsevol punt de la Terra fins al meridià de Greenwich, el meridià zero. La longitud pot ser est o oest. Com poden situar un punt damunt un mapa? Per situar un punt damunt un mapa, hem de localitzar el meridià i el paral·lel que passen per aquest punt. Els paral·lels i els meridians. Els paral·lels i els meridians són línies imaginàries que es tracten damunt un globus terraqui o un mapa i que ens serveixen per localitzar un punt exacte sobre la superfície de la Terra. Aquestes són les coordenades geogràfiques. Coordenades geogràfiques. Per exemple, en aquest mapa el punt A seria 100 graus oest i 50 graus nord. El punt B seria 80 graus est i 40 graus nord. El punt C seria 20 graus oest, 40 graus sud. I el punt D seria 10 graus est i 20 graus sud.